Benvinguts i gràcies per assistir a aquesta conferència, a aquest cicle de conferències al voltant de l'exposició i que avui tindrà sota el títol l'ensenyament a Tarragona durant la Segona República i la Guerra Civil. M'acompanya el conferenciant en Jordi Piqué i la Coia Escoda, que és la directora de l'arxiu i responsable d'aquest cicle de conferències que, com dèiem, que des de l'Arxiu del Port se treballa en col·laboració amb Unió Cultural i l'Ajuntament per fer cada any i que aquest any té com aquest complement a l'exposició de Soterrant el Silenci. També agraïm la presència del conseller Manel Castaño, conseller d'Educació i de Memòria Històrica de l'Ajuntament de Tarragona, que l'altre dia també ens va voler acompanyar a l'exposició per motius d'última hora de canvi d'hores no va poder assistir, però gràcies per avui acompanyar-nos. Com dèiem, avui iniciem aquest cicle de conferències que està en col·laboració amb Unicultural i doncs, l'Ajuntament, doncs que des de l'arxiu se va treballar des de fa anys per fer aquesta aportació. En aquest petit cicle que avui comença coneixerem els aspectes de l'educació a casa nostra a partir de la Segona República i fins al franquisme de la mà de professionals especialistes que han treballat la història, però sobretot la història de l'educació. Un cicle de conferències que es complementa amb altres activitats. Ara escoltem el tren, estem en un port comercial i això doncs, també fa doncs, que hagin aquests sons típics i que tan necessitats també. Com dèiem, aquest cicle de conferències doncs, se complementa amb activitats doncs, altres que han tingut algunes ja presència, com va ser la projecció del documental de l'artista el passat dijous 29 de setembre al Teatre de Tarragona, o d'altres que encara estan per impartir-se, que serà el taller d'impremta, Freinet, que farem en aquest mateix espai el proper 16 d'octubre, diumenge 16 d'octubre, una activitat pensada per les famílies on pretenen doncs, donar a conèixer la tècnica Freinet emprada pel mestre Benaiges amb els seus alumnes de Banyuelo i que esperem doncs, que us animeu, dèiem, amb les vostres famílies per poder assistir-hi. Sense més preàmbuls, anem a presentar aquest vespre una persona que coneix molt bé l'època de la Segona República i la Guerra Civil a Tarragona, a qui hem demanat centrar-se en l'educació en aquest període convuls que va marcar la infantesa de moltes nenes i de molts nens. Ell és en Jordi Piqué Pedró, que és doctor en Història Contemporània de la Universitat Rovira i Virgili, mestratge d'Arxivística de la Universitat Autònoma de Barcelona i com a funcionari del cos de titulats superiors arxivers de la Generalitat de Catalunya, va ser director de l'Arxiu Històric Provincial de Tarragona entre el 1992 i 2004. Des de fa 18 anys és el cap de Servei d'Arxiu i Documentació Municipal de l'Ajuntament de Tarragona. L'any 2020 va ser nomenat director tècnic de la Comissió de Programes de Memòria de l'Ajuntament de Tarragona i entre els llibres i articles de recerca i divulgació històrica compta amb més de 170 publicacions. És president també del Cercle d'Estudis Històrics i Socials del Camp de Tarragona. Els deixo amb el Jordi Piqué i després la Colla doncs, farà el tancament per si teniu alguna pregunta o algun dubte per tancar la xerrada. Gràcies. Com a complement ha sigut un encert per part de la directora.
l'entorn de l'Arxiu del Foc, que hi hagi aquest cicle de conferència al voltant de tot el tema del magisteri durant la República, la Segona República, la Guerra Civil i el franquisme. Bé, abans que res, crec que, abans de començar, crec que fora bo fer una consideració prèvia en la qual crec que tots estarem d'acord, que és que el règim polític, d'una manera o d'una altra, incideix en la política educativa del seu moment, en el que està vigent. No hi ha cap règim polític que sigui neutre en aquest àmbit, en l'àmbit de l'educació. A l'Estat espanyol ens trobem que des de mitjans del segle XIX es pot dir que la política educativa tampoc era neutra, tot i que consistia bàsicament en l'abandonament d'aquesta política educativa. La no política educativa també és una manera d'intervenir en la política educativa. La seva no intervenció, la no intervenció de la administracions públiques de l'Estat espanyol des de mitjans del segle XIX comportava, com sabem, l'analfabetisme d'una gran part de la població i deixava l'ensenyament en mans de les institucions religioses, òbviament només per a aquelles famílies que s'ho podien permetre. La resta, doncs, quedava en l'analfabetisme. Després, durant el segle XX, els diferents règims polítics intervindran decididament en les polítiques educatives, ja des de la Segona República, durant la Guerra Civil, el franquisme, la transició democràtica i la democràcia, doncs, la intervenció dels diferents règims polítics és més que evident. Només cal veure el que està passant ara a l'escola catalana, o, si us en recordeu, aquell ministre d'Educació d'infausta memòria que va dir un dia que calia escolaritzar els nens catalans, exemples d'aquests dels quals l'ensenyament forma part de la polèmica política no està ple. A més, els que ja tenim una certa edat, pel que veig a l'auditori, doncs gairebé ho som bastant, la meva clara majoria, els que tenim una certa edat, tots recordem que ens ensenyaven a l'escola franquista i suposadament la diferència abismal que després hi ha hagut amb els continguts que han après a l'escola dels nostres fills. Per tant, la intervenció sempre. Per tant, centrant-nos en el tema de la xerrada d'avui, el que tractarem serà com els polítics republicans durant la Segona República, sobretot des de l'Ajuntament de Tarragona, van intervenir per corregir una situació que en aquells moments era desastrosa. Com van trobar el sistema escolar de Tarragona en el moment d'ocupar el poder? Primer, durant la Segona República, en temps de pau, entre l'abril del 1931 i l'estiu del 1936, i després ja, durant la Segona República, en plena revolució i guerra, des d'aquell estiu del 1936 fins al gener del 1939. Durant tot aquell temps, aquests polítics endegaran un projecte, com veurem, molt ambiciós, molt difícil també, amb molt pocs recursos i que es va dur a terme només en 8 anys. En 8 anys, en parets de lleis polítics i en unes circumstàncies que anirem esmentant, doncs, molt difícils. Ara bé, es pot estar d'acord o no amb aquest projecte polític, però projecte polític relacionat amb el tema en l'àmbit de l'ensenyament, però el que queda fora de tot dubte és la importància que aquests polítics republicans atorgaven a l'ensenyament del triomfant i a la formació de la societat en general. La Segona República era una ciutat amb una estructura
socioeconòmica gairebé precapitalista, amb una presència industrial raquítica, mínima, només hi havia petits tallers per cobrir la demanda local. La Tabacalera, que serà la gran empresa emblemàtica que durant dècades serà la que donarà més ocupació als obrers i obreres, doncs no, encara no havia iniciat la seva producció, que no s'iniciarà fins l'any 1932. I podem dir que l'eix econòmic principal de tot plegat es concentrava en l'activitat comercial que generava tot just el port de Tarragona. D'una altra banda, també la ciutat es caracteritzava perquè tenia una triple capitalitat. Era capital administrativa de província, era seu de l'arcabisbat de la diòcesi de Tarragona i tenia guarnició militar, també era una capital, tenia una capitalitat militar. Per tant, allò que es diu que Tarragona era una ciutat de religiosos, de capellans, de militars i de funcionaris, doncs té bé d'aquest punt, no? Perquè en alguns moments en els quals aquest sector representava gairebé el 20% de la població. El diumenge 12 d'abril de l'any 1931, com tots sabem, es van celebrar les darreres eleccions municipals del règim monàrquic de Bolsons 13, un règim que en aquell moment ja estava molt enentredit per tot el que havia significat la sagnia humana o el desastre de les guerres del Rif, del nord del Marroc, per la corrupció que arrossegava des de feia anys i també, sobretot, per tot el suport que el rei havia donat a la dictadura del general Primo de Rivera entre 1923 i 1930. A tot l'Estat el que va haver va ser un espectacular triomf de les candidatures republicanes, de les candidatures que defensaven la instauració d'un règim republicà i, per tant, antimonàrquiques, i per part de tots els electors els que es va evidenciar va ser les ganes d'un canvi radical. La qual cosa, aquest triomf general de les candidatures republicanes va comportar l'exili del rei de l'Alfons XIII, i al cap de dos dies hi ha la proclamació de la règim polític de la Segona República, i pensem que dos dies abans el que s'havia celebrat eren unes eleccions municipals. A Tarragona el que hi van haver en aquestes eleccions municipals van ser dos blocs que van presentar, dues candidatures, d'una banda la candidatura de centre i dreta, amb la representació dels partits que defensaven el sistema monàrquic, i el seu programa bàsicament consistia en el respecte al poder constituït, la professió del seu catolicisme, l'autonomia dins de la unitat territorial de l'Estat i la defensa aferrissada de la propietat. És a dir, un programa municipal que no tenia en absolut res a veure amb els problemes que tenia la ciutat en aquell moment. D'altra banda, hi havia la coalició d'esquerres que estava integrada per republicans i socialistes, venien de diferents partits, entre els quals dominaven petits industrials i sobretot professionals liberals, com l'advocat Pere Lloret Reis, que era el candidat alcalde, i un altre procurador, que era l'Antoni Company Fernández de Córdoba, i després farem una esmena especial. Tots dos eren d'Acció Catalana o Republicana, però venien de diferents partits d'esquerra. En tot cas, tots ells eren defensors de la República. Aquesta candidatura ja presentava un programa més municipalista que tenia en compte els problemes concrets que en aquell moment patia la ciutat i el seu ciutadà. Quins eren aquests problemes? Doncs un importantíssim i bàsic, que era l'abastament d'aigua potable, també el problema escolar i la relació que s'havia d'establir entre la ciutat i el poble. Celebrades aquestes eleccions municipals aquí a Tarragona, el resultat va ser aclaparador. Els republicans van guanyar per un 72%, gairebé van triplicar el 28% que van treure els monàrquics, i la coalició republicana d'esquerres va guanyar àmpliament en els 6 districtes en els quals es dividia la ciutat. Ara bé, l'Ajuntament que va heretar el republicà
republicans aquell any 1931 a Tarragona té una certa semblança amb el que jo crec que es van trobar l'any 1979, el primer govern de l'Ajuntament Democràtic després de la dictadura franquista. És a dir, què passava? Hi havia una agenda totalment buida, és a dir, de 5 de calaix. Hi havia un dèficit de mig milió de pessetes. També, com a l'any 79, hi havia greus problemes pel tema de l'aigua, la manca d'abastiment d'aigua potable a la ciutat, l'atur i el problema solar, que ja eren problemes més centrats a l'any 1931. Malgrat tot, malgrat aquest problema, hi havia insuficiència de recursos, aquest ajuntament no publicà, el primer ajuntament no publicà l'any 1931, el que farà serà desplegar una gran durant 3 anys i mig, perquè l'octubre del 34 es parlarem una mica bé, quedaran membres aliats abans dels fets d'octubre del 34 i seran tancat el vaixell de Rom, però desplegaran una gran activitat en tots els àmbits i estaran encapçalats per la figura de l'alcalde Pere Lloret i Ordeig. En tot aquest context, l'extensió i la millora de la qualitat de l'ensenyament serà un dels objectius prioritaris dels dirigents polítics locals. Jo et diria que gairebé una obsessió. I que aquest sigui realment un dels objectius prioritaris demostra la importància del nou règim republicà que va atorgar el seu inici a l'ensenyament i a la cultura. En quina situació es van trobar l'àmbit de l'ensenyament aquell any, aquell avenir, de l'any 1931? Tenint en compte que l'analfabetisme és conseqüència més directa de la negligència o de la no funció dels poders públics per no poder oferir o no voler oferir a la població un sistema educatiu, les taxes d'analfabetització o d'alfabetització són un bon indicador per fer-nos una idea de quina era la situació. L'any 1910, fa només 102 anys, una mica més de la meitat de la població era analfabeta, és a dir, una mica més de la meitat de la població no sabia ni llegir ni escriure. L'avenç més significatiu que hi ha, la lluita contra aquest analfabetisme, es desplegarà sobretot entre 1910 i 1930. Primer, entre 1910 i 1920, hi haurà l'obra educativa de la Mancomunitat de Catalunya, o CAT. Després hi haurà el parèntesi paralitzador de la dictadura de Primo de Rivera, el 23 i el 30, i després ja, a partir de l'any 31 i fins a l'any 39, hi haurà ja la política educativa i l'acció educativa de la Generalitat i l'Ajuntament de la Comunitat. Serà un esforç molt important per part de les formacions progressistes, laiques i humanistes pel que fa a la valorització de les classes populars, molt especialment de les dones. L'any 1930, Tarragona encara registrava un 23% de l'alfabetisme entre els homes i un 30% entre les dones. 10 anys més tard, aquestes taxes, o sigui, després de l'obra educativa de la Generalitat i de l'Ajuntament Republicà, ja es reduirà a un 20% dels homes i un 24% de les dones. Però entre la població de més de 22 anys, és a dir, era una població que ja no era una opció d'anar a l'escola i de rebre formació, és a dir, a Tarragona hi havia al voltant d'unes 15.600 persones, hi havia 3.400 analfabetes. I d'aquests estaven repartits en 1.100 homes i 2.300 dones. En aquesta situació que va trobar aquest polític republicà, difícilment es podia expandir un cicle i consolidar l'ideari republicà definint els conceptes de sobirania, ciutadania, igualtat, justícia i laïcisme si la societat comptava gairebé amb una quarta part de la població analfabeta, amb una quarta part de la població que no sabia ni llegir ni escriure. Després de la presa de possessió de l'Ajuntament del Comitè,
aplicar de manera immediata ja en les primeres mesures, primer seran les mesures simbòliques, que havien de reflectir tot el que comportava aquest canvi de règim. Les primeres mesures simbòliques, si vol, serà en retirar el quadre o la fotografia del rei Alfons XIII i posar, l'Ajuntament va comprar aquestes escultures que eren de guix, però circulava en bronzo, i la repartirà a les escoles. Aquí hi ha les crítiques de Bermina en fer aquesta actuació. Aquesta és l'escultura. L'escultura, hi ha una que encara se conserva al Museu d'Història de Tarragona i que cada any, quan se celebra el Dia del Valor Republicà, es posa a la sala d'actes, a la sala de plens de l'Ajuntament. I en aquesta fotografia no molt petit, però aquí hi ha l'escultura de la República, en aquesta classe. Aquesta serà una de les primeres mesures simbòliques que es prendrà. L'altra serà la de tornar a donar suport a la llengua catalana a l'escola, va consolidar una quantitat de 1.000 pessetes en el suport municipal, de les quals 500 anaven tots per l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana i les altres van sortir per fer, per exemple, com l'Escola Graduada de la Plaça del Riu, a la qual era professor Pau del Clos. Aquí hi ha la selecció dels alumnes que participaran en un concurs de protecció catalana, un concurs escolar. I per primera vegada l'ensenyament en català tornava només 11 mesos a banda d'aquestes primeres actuacions, només 11 mesos més tard, a l'inici del mandat de l'Ajuntament Republicà, al març de 1932, pensem que van prendre possessió de Madrid, al març de l'any següent, del 1932, ja podran publicar un rigorós i exhaustiu estudi que porta per títol el problema escolar a Tarragona. Aquesta publicació estava redactada i feta per la Comissió Municipal de Cultura, que estava presidida per Antoni Company i Fernando de Córdoba, d'Acció Catalana Republicana, que després, durant l'ambient revolucionari del setembre del 1935, va ser tret de casa seva i assassinat per un esclat d'incontrolats radicals. En el seu plantejament inicial d'aquest estudi es reconeix, o es coneixia, literalment el següent. Quan parlem de problemes de Tarragona, hem de posar al davant de tots ells el problema de la cultura. Aquest problema és veritablement bàsic, perquè d'ell depèn la formació per consciència popular, suport indispensable per a tot progrés moral i material. Més endavant, la comissió continuava dient: la qüestió escolar, en la forma deficient en què ha arribat el nostre càrrec, és ja ella sola un greu problema, els factors del qual, d'una manera molt resumida, podem reduir a tres, que són la manca de capacitat que tenen les escoles existents, l'organització nul·la de les activitats escolars i la deficiència en grau veritablement superlatiu de les instal·lacions. Els adjectius són de la Comissió de Cultura de l'Ajuntament de Tarragona d'aquell any 1932. En relació a l'ensenyament primari, el centre escolar de Tarragona ens revertia més o menys en què hi havia 2.000 nens i nenes que anaven a l'escola religiosa, encara no 2.000 més infants que anaven a repartir en les escoles públiques, i 1.700 menors que restaven pels carrers sense escolaritzar perquè no tenien plaça, perquè no hi havia aules, perquè no hi havia prou escola per tota la campanya.
Si ara retornem cap enrere i pensem que Tarragona era com Cambrils, imaginem-nos 1.700 nens i nenes tombant pel carrer de l'horari escolar. Això volia dir, doncs, que estava contemplat també a ser dels drets, quan tenien l'edat de ser escolaritzats. Les xifres són brutals, també tenia un espai de l'Uni, però si ens atenem a tot l'estat espanyol, encara són, però són gegantines les xifres, no? I a l'Estat, el primer govern de la Segona República, hi haurà un Tarragoní al capdavant del Ministeri d'Instrucció Pública, Marcelí Domingo, i Marcelí Domingo es trobarà que el problema allà era un milió de nens i nenes sense escolaritzar l'estat espanyol. Marcelí Domingo per escolaritzar-nos a tots calia més de 30.000 escolars, de les quals 27.000 havien de ser de nova construcció. Les xifres són brutals. El problema que es plantejava aquí a Tarragona era molt greu i els esforços del govern municipal republicà per resoldre serà un dels principals elements característics de l'acció d'aquest Ajuntament de Tarragona entre 1931 i 1930. Pel que fa a les instal·lacions de llocs de l'ensenyament públic, llevant de l'escola de Saavedra, que certament era un edifici modern, la resta de la xarxa d'escoles públiques estaven repartides per tots els barris de la ciutat amb pisos llogats o amb baixos comercials, per les instal·lacions, ràbegues, precàries, humides, que normalment tenien només una o tres aules, que no responien a les necessitats docents i que majoritàriament acudien aules unitàries, és a dir, aules en les quals hi havia alumnes de diferents escoles. D'altra banda, com ja he comentat anteriorment, hi havia un 36% del centre escolar que estava en mans doncs, de col·legis religiosos. Per tant, a més dels nens que no tenien plaça, que eren 1.500 o 1.800, si es volia també anar substituint progressivament, com era un diari laic que tenia el rei de la Segona República, l'ensenyament religiós, estem parlant de que calia crear més de 3.800 places en total a Tarragona. El ple municipal, el pla municipal, preveia la construcció de 6 grups escolars nous en el nucli urbà i dues escoles unitàries mixtes per als nens que vivien als afores de la ciutat. Hi ha diferents projectes d'instal·lacions de noves escoles que es faran. Els plànols els feia l'Ajuntament de Tarragona, normalment anava designat per l'arquitecte municipal, Josep Maria Pujol de Barberà, i es crearà, com veieu, el projecte de l'Escola Nacional de Carmena, del carrer Espín, per Colari, el grup escolar de la Pedrera, i l'Escola de Mar, de la Plata del Miracle, l'Escola Mixta de la Borrassada i l'Escola de la Pineda. A més, aquest pla no només contemplava tot això d'aquests 6 grups escolars nous i aquestes dues escoles de la més al retorn o a les afores, sinó que també tenien en compte la preocupació pedagògica, tenien en compte les pràctiques de les manualitats, els ensenyaments artístics i tots els equipaments necessaris, dutxes, gimnàs, camp de jocs, servei mèdic, etc. El pressupost municipal, doncs que en aquell moment quan ja hem començat a dir era prou escàs, el pressupost ordinari que es dedicava l'any 1931 a l'ensenyament era 7.000 pessetes. L'any 1932 ja es passarà a 145.000 pessetes, és a dir, hi haurà un augment del 45% i aquest augment s'anirà mantenint en el temps.
comissió es programa per presentar però en total una despesa de 2 milions i mig de pessetes i no podria comptar amb un 28% de població estatal. La resta havia de sortir de la hisenda municipal. Malgrat tot, òbviament això no podia ser en tan poc temps, el que s'aconseguirà amb l'esforç tant de l'Ajuntament com de la Ministèria de la Salut Domingo serà d'una manera bastant ràpida la creació de 10 altres noves que acolliran 400 alumnes. Per tant, encara quedaven per escolaritzar 1.300 nens i nenes que encara no tenien plaça. Dissortadament, totes les dificultats financeres de l'Ajuntament i la paralització que hi haurà durant el Bienni Negre quan l'Ajuntament Republicà estarà tancat a la presó el 27 d'octubre, doncs comportarà que una part d'aquell estudi, d'aquell projecte, d'aquell ambiciós projecte, quedarà doncs això, sent només un projecte. Un altre dels aspectes que contribuïa també quan deien que no hi havia nul·la activitat escolar, un altre aspecte que contribuïa a la millora de l'organització escolar que serà aplicat per aquest Ajuntament Republicà seran les cantines escolars, els menjadors escolars. Aquí hi ha un menú setmanal del menjador escolar. Es veu que és una dieta variada i equilibrada. Que aquests menjadors ho farien dinar gratuït als nens i nenes que patien situacions familiars i econòmiques precàries. I aquestes cantines tenien una funció substancial, totalment allunyada del que podria ser la deficiència de les organitzacions religioses, i el que feien era que l'Ajuntament assumia el cost, el que eren gratuïtes, perquè assegurava l'assistència a l'escola dels fills d'aquelles famílies que estaven en una situació econòmica més precària i, a més, mensualment es feia un control mèdic de tots els nens. Una altra de les activitats serà les colònies escolars, que fins aleshores també estaven destinades o reservades als nanos que patien tuberculosi, però que l'Ajuntament Republicà es descobrirà a tots els nens i nenes i tenien dos destins. Podien anar a la muntanya, si anàvem a la muntanya era a Montblanc o a Sant Conxent, o també podien anar a la platja. En aquesta fotografia no puc estar d'explicar una anècdota perquè nosaltres quan parlàvem de fotografia, això són plaques de vidre, és del Fort Vallbet, totes aquestes imatges són del Fort Vallbet, i quan la vam poder visualitzar, de seguida vam interpretar com que estava junt amb les imatges de la Guerra Civil, vam interpretar que era nen refugiat que arribava a Tarragona. I no. Aquesta imatge vaig tenir la sort que va venir a l'arxiu per fer les posades, una senyora molt gran que era una xava de 40, acompanyada dels seus nens, i em va dir, nen, aquesta d'aquí sóc jo. I jo no sóc una refugiada madrilenya, jo sóc una tarragonina que va anar a les colònies escolars el juliol del 35, vam anar a la Seu d'Urgell, vam anar per 15 dies, però vam haver de tornar una setmana abans perquè va haver el cop d'estat. I aquí hi ha l'autobús just davant de Casa Quadra, de l'antiga Casa Quadra, és que la Casa Quadra és d'estat, però això és com a referència, però bé, encara es veu un vídeo de quadres. Doncs això, que no era un problema, sinó que eren tan bonics que van tindre que tornava a fora. I aquest és el moment en el qual es despedia i marxava cap a aquestes colònies el juliol del 1936. Fins aquí he hagut en un moment diferents iniciatives que hi van haver tant d'activitats com d'equipaments que van haver a millorar l'ensenyament primari. Pel que fa a l'ensenyament secundari, hi havia de la Rambla Vella, on ara hi ha l'Arxiu Històric de la Generalitat de Catalunya, creat el 1845 i que l'any 1832, doncs ja durant la Segona República, passarà a anomenar-se Martí d'Ardenya en honor al químic Antoni Martí i Franquès, que era d'Ardenya. L'ensenyament superior, de Tarragona,
només hi havia l'escola normal de mestres, per a la graduació de mestres, la formació del magisteri, hi havia 23 docents i uns 240 alumnes, 87 homes i 151. Aquí, pel seu tarannà i pel seu profund sentiment catalanista, i també perquè va ser urbana, aviada i estudiada, crec que val la pena fer una esmena especial a la tasca desenvolupada des de l'Escola Normal de Mestres per Montserrat Bertran, que va ser primer professora i després l'any 36 serà nomenada ja la directora del centre. Un altre centre de l'ensenyament i de formació serà l'Escola de Taller, Taller Escola de Escultura i Pintura de Tarragona, que es va crear a distància del pintor Ignasi Mallol i del escultor Joan Cordó, i que des de bon començament, des que es va pensar o projectar aquesta idea, va tenir el suport local de l'alcalde, també a Lloret, i del conseller de Cultura, Ventura Rassol. Les obres es van iniciar el setembre de 1934 i el maig del 1935. No? Aquí hi ha la fotografia de la inauguració. No hi ha ja ni Pere Lloret, ni Ventura Rassol. Va ser en aquest sentit absoluta i crec que realment són unes
fonamentada en una pedagogia moderna i amb una difusió molt popular. Per decret del 29 de juliol del 1936 del govern de la Generalitat, és a dir, 10 dies després del cop d'estat, 10 dies després d'iniciar-se la guerra, ja la Generalitat creava el Consell de l'Escola Nova Unificada, el CEN. Era l'organisme que s'havia d'encarregar a tot Catalunya d'estructurar la política educativa. En aquest cartell del CEN, jo crec que ho diu tot, ho condensa una mica tot. Diu, què cal fer per al triomf de la revolució i què cal evitar? Què cal evitar i què cal fer? Cal evitar nens pel carrer, jugant a cartes, fumant, desvegats. Què cal fer? Nanos escolaritzats, formant-se, i tot això pel triomf de la revolució. Ara bé, el principal problema en què es trobaven les noves autoritats antifeixistes, ara ja, no era republicana, sinó que era el bloc antifeixista, va ser que a les portes del curs escolar 1936-1937, el 4 de setembre, el 7 va crear el juliol, a més dels 1.300 nens que arrossegaven encara sense escolaritzar, hi havia el problema dels 2.000 que anaven a les escoles religioses que l'ambient revolucionari havia plantejat a tots els religiosos docents s'havien quedat sense professors. El problema era realment greu. A més, ja era que el problema s'hi afegia que començaven a arribar nens evacuats de zones de guerra. Ja l'octubre, el 6 d'octubre del 1936, arribarà la primera tongada de 200 nens de guerra. Nens dels voltants de Madrid que no havien sortit mai, crec jo, que des d'enllà d'un quilòmetre i mig de la rodona de casa seva, doncs agafats des de les zones de front i portats a Tarragona, acompanyats d'un parell de mestres, d'un auxiliar i els mateixos nens i nenes, alguns d'ells realment molt petits. Aquests són els primers que van arribar. Aquests altres, que no són els que anaven de colònies, els que venien de Madrid, estan aquí al carrer Mendes de Núñez, també els que van de la Uda, i molts d'ells els instal·laran al sanatori, al sanatori de la Seguidosa, els posaran allà, en les seves professions. Clar, per tant, però és que a més l'arribada de nens refugiats, que començarà aquest 6 d'octubre, anirà cada vegada a més, i s'arribarà un moment que allà a final del 1936 a Tarragona, una ciutat de 30.000 habitants, ja hi havia 1.000 refugiats, la majoria d'ells, nens i nenes, gent gran, vells, dones, en tot cas no hi havia homes en edat militar. Per tant, abans de l'inici del curs, el que faran serà realitzar reformes en els centres públics més antics i es configurarà i partir les classes de les escoles oficials de la plaça del Prim, del carrer Cavaller i del grup Saavedra. També decidiran les autoritats del CEN tancar, perquè per qüestions d'inhabitabilitat i qüestions de condicions higièniques, tancaran el Col·legi de Monges Carmelites del carrer de la Unió, el de les Monges del Pla de Palau, els dels germans carmelites del carrer Obús i els de les Monges Carmelites del carrer de la Unió. I el que faran serà crear antigues escoles religioses amb nous grups escolars. Aquests grups escolars seran el convent de l'ensenyança, el transformaran en grup escolar religiós per rus, amb nom del geògraf i artista francès, amb 1.400 places. El convent de la Venda, el carrer de Miquel Figueres, passarà a ser el grup escolar Ferrer i Guàrdia, amb 1.100 places. El convent de Sant Coixí, de la Rambla de 2 d'abril, serà el formulari Mar, Mar, Cert, els 350 places. El convent de Jesús i Maria del carrer Bus serà el grup escolar Àngel Guimarà, amb 500 places. I el convent de la Terra, del carrer de la Pau, serà el grup escolar Llibertat, amb 700 places. Per tant,
Es pot dir que la institució escolar ja a Tarragona estaven oferint en aquell moment 4.000 places. Per tant, es podia tallar o es podia considerar que estaven gairebé en una situació d'escolarització plena. Per la seva banda, l'Institut de Segon Ensenyament de Vilardenya iniciarà el curs amb normalitat a l'1 de desembre d'aquell any 1936 i, a més de la tasca de renovació de l'ensenyament oficial, també organitzaran cursos de cultura general que anaven destinats a majors de 12 anys, cursos gratuïts i en especial destinats a aprenent, a aprenent. I el curs s'estructurava en les següents seccions: filosofia i pedagogia, art, literatura, història, ciències socials, ciències naturals, medicina i farmàcia. Solucionar el problema de les instal·lacions, el que calia era solucionar el problema dels docents, perquè òbviament no hi havia prou mestres i mestresses, prou professors, com per atendre a tot aquell ensenyament diari. Amb la creació de les dues places, la preparació física dels religiosos que impartien classes i també per la decoració d'alguns mestres considerats creatius. El gener de l'any 37, ja per la Gaceta de Madrid, ja va publicar les conseqüències d'aquesta decoració de mestres feta per les autoritats antifeixistes, i a Tarragona hi haurà tres mestres als quals s'aplicarà la jubilació, no, 10 mestres als quals s'aplicarà la jubilació forçosa, 3 mestres que parlaran de la carrera, i a l'escola normal, a l'escola de magisteri, també serà, hi haurà depuració, hi haurà una professora numerària, 4 auxiliars seran cessats a pèrdua de carrera, 3 professors jubilats i 4 professors més en autoritat de la carrera. Insisteixo en les xifres, més que res perquè després, quan vingui la revolució franquista, l'any 1939, sobre la qual, segons el marquès, que no gaire especialista s'estendrà i ho explicarà molt millor que una qüestió, la repressió franquista sobre el magisteri català afectarà gairebé el 80% dels mestres. Per tant, aquesta revolució, comparada amb la que vindrà després l'any 1939, gairebé pot qualificar el ridícul. El desembre del 36, la Francesa nomenava 125 mestres per atendre les escoles de la comarca i cal suposar que a final del 1937 totes les escoles ja tenien cobertes les places dels docents. La selecció d'aquests nous professors, d'aquests nous mestres, es realitzava a partir de que els sindicats, el GT i el CNT, elaboraven unes llistes i les aportaven i qui es volia presentar a través d'aquests sindicats havia de presentar un currículum professional i una memòria pedagògica. Després, si volies passar a ser professor interí, mestre interí, si volies ser mestre numerari, havies d'estar com a mínim un any sota la direcció d'un mestre numerari. I després tots aquests interins que no podien aportar d'entrada ja algun títol, algun, havien de treure's un certificat d'activitat d'actitud pedagògica com ara i superar una prova d'una general i una altra de pedagogia. Ara bé, ateses les circumstàncies del moment de les emergències que hi havia, òbviament hi va haver prou docents en totes les escoles, però el que no es pot fer és donar per suposada que la formació d'aquests mestres, els mestres, cada vegada totalment garantida. El CERO a Tarragona, el Consell de l'Escola Nova Unificada, he de ser optimat i són de les mans de l'antic escola de Monja del Sant Cor, del carrer Bus, i estan en el pati els membres que hi ha un parell d'anys del CERO. Aquí estan encara al pati del carrer Bus, i aquella escola que no s'ha d'entendre per exemple, que era el carrer Bus. Un dels aspectes més innovadors que quedarà al CERO, a part per seguir tota l'experiència d'artista de les escoles racionalistes de Ferrer i Guàrdia, serà la formació. A partir del curs 1936 i 1937, per primera vegada a l'estat espanyol, hi haurà a les aules nens i nenes
1935 deia que hi havia dues escoles religioses, 1.350 nenes, i en canvi només hi havia 600 nenes. Per tant, aquell any 1937 podem dir que amb l'acondicionament dels espais necessaris, la dotació de les places suficient, el problema de l'escolarització primària que no va. L'absentisme escolar, que també hi havia, òbviament, sempre hi ha hagut, cada vegada resolt també perquè l'Ajuntament, des de la seva conselleria de governació, disposarà que la Guàrdia Urbana, que el nen que trobi pel carrer de l'edat escolar, sigui en part, portat a casa seva, i aleshores es preguntava als pares, si els posava una sanció, i a més el seu nom, el nom dels pares de la família, sortia publicat en el diari, amb l'adreça, noms i adreces dels pares que no tenien cura del seu fill des de l'escola. Entre el 4 i el 10 de juny, durant 6 dies, l'any 1937, les pàgines del diari Llibertat van relacionar 20 pares sancionats per aquest motiu, perquè el seu fill no anava a l'escola. L'estiu del 1937, tot plegat això, es capgirarà bastant. Perquè la guerra, que fins ara estava a 200 km de la línia del front, arriba a la ciutat. Com ho farà? Ho farà a través dels bombardejos. El 17 de juny hi ha un primer bombardeig, que patirà la ciutat de Tarragona, a quarts de 10 de la nit, tres avions de vol italians que venen de Mallorca, deixen anar una antena de bombes, i això provocarà 9 morts i uns 40 ferits. Òbviament, la societat tarragonina farà manifestacions d'odi contra l'agressor, contra les víctimes, de rebuig cap a aquest atac discriminant sobre la població civil. No? Però això serà el 17 de juny. Un mes més tard, el 19 de juliol, tornarà a passar el temps amb ells. Tres avions amb el fet de l'Ean deixen a prendre bombes de l'escola d'algunes fins i tot. Però el resultat serà 51 morts i 140 ferits. 51 morts i 140 ferits per una població de 31.000, 32.000 habitants. A partir d'aquí, tot allò que era l'odi contra l'agressor, l'odi contra l'aviació feixista, tot això, es transformarà, serà en pànic, en terror. I aleshores això provocarà que hi hagi certa dispersió de famílies, sobretot de mares i nens, que buscarà més ajut per anar a masos dels entorns de Tarragona, els pobles dels voltants. Tot això, òbviament, hauria de dificultar la vida escolar normal, el ritme de l'escola. Amb la intenció de no hi hagi problema, conseqüència lògica del bon bombardeig, el fet de que marxaven els nens i les dones, l'Ajuntament establirà uns cursets a l'aire lliure a fora de la ciutat. S'iniciaran cursets d'aquests a l'aire lliure al turó de l'Oliva, a la muntanya de l'Oliva, i l'èxit d'aquesta primera experiència arribarà a organitzar altres cursos en zones properes a la carretera de Barcelona i a la carretera de Mar, és a dir, fora del que era el nucli de la ciutat. Els professors de l'Institut Martí Ardenya, donaran classes a l'aire lliure al davant dels jardins de Saavedra, perquè allà hi havia el costat mateix, hi havia la boca d'entrada d'un dels refugis, un refugi gran que tenia una capacitat de més de 200 persones, i aleshores era, no sé si sentia l'alarma, la seguida que podien ja baixar les escales per anar al refugi. Després, aquests professors i alumnes de l'institut es traslladaran al Mas Mallol, el taller escolarà, que s'havia inaugurat l'any 1935, a més a més amb una construcció molt moderna, que permetia que la llum entrés en aquells pavellons i es pogués desenvolupar l'activitat artística en bones condicions, quedarà totalment destruït amb els bombardejos i els professors, sobretot Ignasi Mallol i Joan Rull, el que
manca de mestres i, en conseqüència, l'existència d'un nombre molt important de nens que no tenien plaça. Després, ja, el juliol del 1936, hi havia una solució mèdica progressivament de la qual més negativa, la mobilització també de mestres que havien d'anar a l'exèrcit, el conflicte sobre la població civil, que Tarragona va patir 144 bombardejos, 3.800 bombes, 230 víctimes mortals, 14 de les quals eren menors de 14 anys. I enmig de tot aquest context negatiu, arribava a les mèdiques ja com el senyament de viure, com a subsistència. Enmig de tot això, crec que la tasca que es desenvolupava en l'àmbit de l'ensenyament, en l'àmbit educatiu i per part de l'autoritat de l'Ajuntament i del Bloc Antifeixista, jo crec que es pot qualificar com tècnica i gairebé exemplar. L'objectiu de garantir l'escolarització del centre escolar, una fita amb la qual havíem fracassat si ja ningú havia intentat ni s'ho havia proposat tot el règim de polítics anteriors, va estar a punt de ser assolida per responsables dels partits i sindicats de progressista enmig d'aquella guerra que, òbviament, no li va passar. Moltes gràcies. Bé, aquí el senyor Miquel. Tres preguntes, si pot ser. Ara, espero que sí. Començament, la pregunta de l'ús de la República, que és la reporta de les escoles, que és l'ambient de la República. Jo és que, al seu pis, una plaça, un col·legi no sé quin, on hi ha el col·legi de l'ús. A l'esquerra de tot, s'apreciava un centrista. Em sembla que va ser el desembre del 31 que s'aprova la Constitució Republicana, la dita Constitució dels Professors, feta per grans estadistes, grans professors, amb la que es proclama que també ha deixat de ser tot, l'estat és l'aire. Una pregunta. Quina és la incidència d'aquesta llei en l'escola de Tarragona, en l'escola de Tarragona? Segona, aquell centre d'estudi bastant elevat que comença amb la indústria, està plantat com té de veure la xarxa del que formava part el centre de governaments del comerç de la indústria de Barcelona, que va tenir un paper molt important en els fets del 6 d'octubre del 34. I per últim, la tercera, en aquest carnet que diu que cal fer un ordre de la República i en contra de la República, es veuen nens estudiosos i altres que juguen molt corrent, els autors d'aquest carnet no van posar que cal fer un favor de la República, sinó que cal fer un favor de la revolució. Amb la qual cosa, assumint que tenia lloc aquí una altra revolució per desgràcia de voluntat, que és la comunitat. Això no és un punt. Gràcies. En absolut. A més, si us hi penseu, és una classe que hi ha nens
segona pregunta, el del CATSI, el centre de revista dependent era el paper, òbviament. El CATSI era un sindicat molt catalanista i tindrà un paper destacat el 1934, dos morts a la taula davant, morirà a la seu del CATSI. Jo aquí he posat el CATSI sobretot per demostrar una mica que els sindicats que hi havia en aquell moment, independentment de que després diguessin les seves radicalitzacions polítiques o no, confluïen amb les administracions públiques, en aquell cas l'Ajuntament Republicà, per formar, en aquest cas, l'escola del mercantil auxiliars del mercantil. Perquè abans no n'hi havia. És a dir, partint de coses que es van realitzar en aquell moment i que abans no n'hi havia. Partíem gairebé de zero. El tema del cartell del CEN. El cartell del CEN és un cartell que surt ben aviat, surt, si el CEN es crea el juliol del 36, aquest cartell ha de ser de setembre del 36, i quan diuen que cal fer el triomf de la revolució i de la república, esclar, estem immersos en aquest moment, en plena revolució. El que ha desfermat el cop d'estat d'una part de l'exèrcit del treball i de la segona república és una revolució. I aquesta revolució, que portarà molts de transformació, com la implantació d'empresa, com la implantació d'empresa, de negoci, de confiscació de terra, d'agrícola, d'explotació d'agrícola, etc. També aquesta revolució que es viu a l'escola. I l'escola, a més del CEN, hi ha molta tendència d'anarquistes i de comunistes, de Partit Obrer i d'Unificació Marxista, que és un partit trotskista. El secretari del CEN, fins al novembre del 36, és Ricard Garriga. Ricard Garriga, després el retrobarem perquè és un dels reportatges grans de commemorar els reportats de recollint els camps d'extermini nazi. Ricard Garriga serà l'autor d'aquest llibre que hem fet, que diu que tornarem. Ricard Garriga, no ho he llegit perquè no l'ha donat temps, però hi havia un article de Ricard Garriga que deia com havia de ser l'educació dels mestres, i realment és un article radical, però és que la situació, com deia, el juliol, fins al 7 de maig, serà radical.